que això ja saps que acaba passant factura, però que està sent dels equips més potents de la categoria. El Reus, de moment, està en onzena posició, amb 3 punts, una victòria i 2 derrotes. Aquests són els jugadors escollits per a jugar avui en aquest sistema. Seran Jean-Paul per la dreta i Pol per l'esquerra, la parella central composada per Andrea i Madú. El pivot defensiu serà Pedro, 2 interiors per davant, que seran Guille i Adam, i els 3 davanters per banda dreta, Samaco. Per... I alguns futbolistes dels que tenim avui aquí sobre el terreny de joc els haurem de posar la lupa a sobre perquè estaran a aquest entrenament, que és aquest dimarts vinent. Càrrec! El vaig estar veient jo. Espera, perdona, perquè la té Samaco, primera ocasió del Barça. Samaco entra dintre de l'àrea, pressionat per 2 futbolistes, la remotada de Samaco i el gol. S'avança el Barça, el primer minut de partit, fantàstica l'acció individual de Samaco. Volíem gol, Jordi, veníem de la setmana passada, que no havíem pogut cantar cap gol a l'Europa Sant Andreu. Aquí Samaco Nomoko agafa la pilota, marxa de tots els defensors que li han sortit al pas. Ara ho veureu a l'acció repetida. Pràcticament estàvem encara fent la prèvia del partit i el dorsal número 7 del Barça ens deixa bocabadats amb aquesta fantàstica acció individual. És un autèntic jugadoràs, fixa la conducció. Mira que està ben rodejat, eh? Aquí li posa molt bé el cos Hugo i tot i estar una mica desequilibrat a l'hora de fer la rematada, el dorsal número... Espera, que la té Pol. Us ho expliquem després, Pol, cap a Toni, cap a Adrián cap a Pol. Va triangulant bé el Barça, movent a la defensa del Reus, que ha de sortir ràpid a la pressió. Thiago aquí intentava prendre la pilota a Pedro, però això és molt, molt, molt complicat, tot i que ho ha fet en una anterior ocasió. Que ve la bicicleta de Guille. Guille marxa, és objecte de falta. Gol del Barça. Gol de Sidney. Que bé, ha rebut la pilota a cama canviada. S'ha perfilat molt bé per a la rematada. M'ha semblat en directe que havia hagut falta i, a més, era dintre de l'àrea, en la qual cosa jo crec que l'àrbitre ha arriscat una mica donant-li el lloc, però em sembla que aquí hi ha falta i, a més, era clarament dintre de l'àrea sobre Guille. Ha deixat seguir l'acció i després que està molt ben perfilat no ha pogut arribar, tot i que ho ha intentat Lucas. I Sidney, si un extrem marcava el 0-1 al minut 1, ara Sidney, al 29, marca el 0-2, va manant el Barça i ara sí que el 2-1 ja no li interessa. Molt bé. Sí, jo crec que si hagués estat dintre l'àrea, l'àrbitre ja no dona llei de l'avantatge, per molt que fos prometedora la rematada, com així ha acabat sent de Sidney. Ho torna a intentar el Barça, busca la sentència del conjunt blaugrana, gol! Marca Pol, que ve la incorporació del lateral per banda esquerra, s'ho estava mereixent el futbolista, el dorsal número 5 del Barça, Pol Bernabéu, no parava de buscar aquestes incorporacions en atac i, si no m'equivoco, Jordi, marca el seu primer gol oficial com a futbolista blaugrana, Pol Bernabéu. Pol Bernabéu, un excel·lent jugador. Ja quan el vam seguir per la sub-12 és que tenia un talent i jugons excel·lent i ara ens ho ha demostrat un cop més. Bé, ha estat molt bona l'acció de Toni i és que després la passada de Toni és que el deixa en una posició molt franca per a tots els jugadors de la fase ofensiva del Barça. Ara la té cada cop, va guanyant més metres Pedro. Ja et dic jo que si hagués d'apostar, avui Pedro marca. A no ser que el canvi molt aviat, la rematada i el gol. Quin golaç, ja havia marcat el 0-2 Sidney, també amb una rematada molt potent des de fora de l'àrea. Aquella ha estat més amb força, aquesta ha estat més amb col·locació. I al minut 44 de partit, al minut 9 de la segona meitat, Sidney posa encara més terra. Rep la pilota de Pedro, es comença a perfilar, fa la rematada justadíssima. Evidentment, poc o res podia fer Aitor Charol. Girona o Girona Espanyol va ser a Vilablareix i Europa Sant Andreu. Només havíem tingut un gol. La pilota dintre la té Sama pot fer la maneta. Dona la pilota cap a Antonio dintre l'àrea. Remata amb l'esquerra. Gol. Marca el Barça el 5è. A falta de segons per arribar a la finalització del temps reglamentari. Ho dèiem que Antonio buscava el seu gol. L'exjugador de l'Adam i del Sant Cugat crec que marca el seu primer gol de la temporada i s'ho està mereixent. El Barça, 3 victòries, 3 5-0. 5-0 contra l'Espanyol a la jornada 1, 5-0 contra el Merckx, el 0-0 a Cornellà. Aquí veiem l'acció que ve, controla amb la dreta, es posa la pilota a l'esquerra i Antonio Gómez no allarga més el partit. L'àrbitre diu que això s'ha acabat. Evidentment, amb aquest resultat tan clar, favorable al Barça, no calia fer més llarg el patiment del Reus, un Reus que ha plantat cara, que ha aguantat molt bé. S'ha vist una mica desarbolat el Reus quan els 40 segons, els 39 segons de partit a la primera meitat, Sama feia el 0-1, ha plantat cara a tot un Barça que avui ha fet una autèntica exhibició. Sí, avui Barça ha sigut amo i senyor de la pilota, des del primer minut ja ha marcat, se li ha ficat de cara al partit,
amb un Reus que tenia, sortia amb les idees clares, però el que tu dius, si el 39, el segon 39 et marquen, doncs et fica molt de cara i més si ets al Barça. Quan el Barça, no ho hem dit, ha fet els últims canvis, el Reus ha aprofitat per donar entrada a Gael Sacullo, l'exjugador del Santes Creus, no l'hem pogut veure pràcticament al futbolista perquè ja eren els últims minuts i el Barça continua amb la posició de la pilota. Ens ho hem passat bé, Jordi, els de Reus segur que no tant, no. Però la veritat és que és un d'aquells partits que no pots donar